Bon dia! Som la Hannah Stone i la Natàlia Oller i avui us explicarem com hem fet el nostre propi tornado en una ampolla d'aigua. Hi ha un parell de diferents mètodes per fer aquest experiment, però en la variació que hem escollit fer es fan servir dues ampolles de 2 litres, una mig plena i l'altra buida. També ens caldrà un ganivet, un connector de taps o com a alternativa cinta adhesiva i opcionalment colorant alimentari. Aquest experiment funciona de tal manera. Primer, agafem i omplim una de les ampolles amb aigua fins a aproximadament la meitat, mentre no li fem res a l'altra ampolla. Seguidament, utilitzem un ganivet per fer uns forats alineats i si no tenim el connector de taps els enganxem junts amb cinta adhesiva. A continuació, enrosquem un dels costats dels taps de l'ampolla buida i mentrestant, com a pas opcional, podem afegir el colorant a l'ampolla plena. Després d'això, enrosquem l'ampolla plena d'aigua boca a boca amb la que està buida i tot seguit podrem veure com l'aigua va caient. I per fer el tornado tan sols hem de girar-la un parell de cops. La raó per la qual passa això és perquè l'aire puja, ja que pesa menys que l'aigua que cau per la força de la gravetat, i produeix una columna d'aire i crea un vòrtex que és bàsicament el que fa un tornado. Esperem que el nostre vídeo us hagi agradat i hagueu après alguna cosa. Gràcies per la vostra atenció.